I mentrestant, a les escoles es fa feina contra rellotge correcuita perquè tot estigui enllestit abans que dilluns que ve comencin les classes. Alguns centres estan encara en obres i d'altres s'instal·len aules prefabricades perquè no tenen prou espai per acollir tots els alumnes. 7 dies perquè comencin les classes i aquesta escola de Ciutadella continua en obres. L'empresa que en fa la instal·lació elèctrica i la reforma de la coberta fa feina contra rellotge. En Llevant, les discrepàncies amb l'adjudicatària impediran que les obres de retirada de les cobertes de fibrociment del pavelló de l'Institut Pasqual Calbó i dels col·legis Tramuntana, Verge de Gràcia i Verge del Carme s'iniciïn abans de l'època escolar. Amb tot aquest escenari, també avui amb l'equip directiu de Joan Benejam hem acordat que avui fosquet celebrarem un consell escolar i també una reunió amb representants de l'associació de pares i mares del centre i els explicaré la situació que tenim. En aquest col·legi de Formentera augmenta el nombre d'aules prefabricades. En total en tindran 6, 4 més que el curs passat. I és que enguany en aquesta escola hi haurà 28 alumnes més, en total 283. De les 4 aules noves, 2 seran per donar-hi cabuda l'augment d'alumnes. Les altres 2 es faran servir com aules polivalents de reforç i de música per falta d'espai. I també augmenten els alumnes i les aules mòdules en aquesta escola de campus. El Joan Benyiclà hi ha cabuda per a 400 alumnes, però ja n'hi ha més de 700 matriculats. Enguany hi haurà 20 alumnes més que l'any passat i això ha obligat a obrir-hi una nova línia per a primer de primària per complir les ràtios i condicionar una nova aula prefabricada a més d'un bany que també serà modular. És una situació de que cada any anem augmentant, és a dir, això no minva, tenim noves matrícules, bastantes noves matrícules durant el mes de setembre i la situació és de saturació total, vull dir, en tots els aspectes, tot el que és el funcionament i la logística d'un centre del dia a dia és molt complicada. L'escola està en espera que la conselleria construeixi un nou edifici en un solar de 7.000 metres quadrats que l'Ajuntament de Campos els ha de cedir. Però l'Ajuntament diu que està tramitant la recepció dels terrenys que ara són en mans de l'IBAVI, un procés que s'està endarrerint perquè els dos organismes encara negocien les compensacions que el consistori campaner hauria de rebre per aquest solar.